Cristina Torrelles Nadal és una apassionada del creixement personal i l'esport. És professora de la Universitat de Lleida i de l'INEF Lleida, experta en psicologia positiva, coaching i psicologia de l'esport, amb una àmplia experiència en treball en equip i desenvolupament personal. Ha estat esportista semiprofessional i actualment és una entusiasta del CrossFit. A més, és mare d'una petita gran esportista de 8 anys. Una persona inquieta, tenaç i amb una visió positiva que ens aportarà reflexions úniques sobre com treure el millor de nosaltres mateixos. Hola, Cristina. Bones. Moltes gràcies per haver accedit a estar aquí en aquesta entrevista. Estic molt contenta de poder parlar amb tu i de que ens puguis transmetre els teus coneixements com a psicopedagoga. Bueno, doncs moltes gràcies. La veritat és que per mi, sincerament, ha estat un plaer. He de dir que el fet d'haver-nos conegut i de poder fer aquest podcast i poder donar un llum amb una mica de cosetes una mica potser més tècniques i poder aportar possibles solucions o tips que poden ajudar les persones, jo penso que em fa molta il·lusió. I més poder-te conèixer en persona. Així que haver vingut aquí a fer el podcast és fantàstic. Moltes gràcies. Doncs et llenço ja la primera pregunta, com a experta en gestió emocional i en esport. Què recomanes tu o de quina manera li diries tu a l'esportista que hauria de gestionar les derrotes, els fracassos, els errors? És un gran tema, perquè al final, el primer de tot és què és un fracàs, què és un error, què és una derrota. O sigui, és entendre tot aquest procés que hi ha i aquí entren en joc molts factors a tenir en compte. Des de processos de com gestiono les emocions, perquè al final és una frustració o una derrota ve algo que jo he guanyat o has perdut, però potser tampoc has perdut. O sigui, a veure com ho explico, O sigui, hem de gestionar el que serien les frustracions. Què és la frustració? Què és el que t'ha generat aquesta emoció? I és entendre la emoció en si, és acompanyar-la. No és jo bloquejo, hi ha una frustració, me tanco i aquí hi ha, sinó és analitzar què és per tu aquesta frustració, què ha implicat i quina informació t'està donant. És una informació que per tu és important. Val. Diem, han perdut. Bueno, has perdut contra una altra persona que potser està més preparada que tu. O contra un altre equip que potser està més preparat que tu. O que vosaltres heu perdut perquè potser en aquest moment no heu sapigut gestionar bé les situacions de joc o jo no he sapigut llegir la situació de joc. És informació que t'està donant a tu per poder aprendre. Jo, per mi, una frustració, una derrota, és un procés d'aprenentatge. No és vist com algo negatiu, sinó que és un procés d'aprenentatge per poder avançar. I no és quedar-te amb allò, sinó dir, vale, acompanyo aquesta emoció, on estic jo, cap a on vull anar, què necessito jo per arribar fins aquí. I llavors aquí seria la visió de dir, doncs potser encara no és el meu moment. Que això és molt fàcil de dir-ho, Jo també he estat en aquesta situació de frustració, de dir, no he arribat, he fracassat, és que jo penso que en cada una de les meves etapes hi he estat. I quan estàs en aquell moment, com que el pic emocional és tan alt, és molt difícil de veure una miqueta el que seria obrir el ventall i veure què és el que hi ha. A més, se suposa una mica com que l'esport o la pràctica esportiva, d'alguna manera, i sobretot els esports d'equip, per exemple, és com una mena d'escenari. Tu surts allà i fas una representació, o fas una obra, o fas el teu treball, exposes el teu treball davant de gent, i clar, després hi ha com ho has fet. I si no ho has fet i has comès errors i no has fet la teva performance, tot el bé que tu volies haver-la fet, que tot això ja no només implica un reconeixement propi de les coses les podria haver fet millor, sinó que hi ha tota una sèrie d'ulls i tota una sèrie de persones que també t'estan jutjant i t'estan qüestionant el teu treball i el teu rendiment. Això que has explicat em connecta molt amb una entrevista que li van fer al Toni Nadal, a l'entrenador del Rafa, i ell parlava de la importància de la humilitat quan a l'hora de reconèixer aquests errors, a l'hora d'aprendre's d'una determinada manera les derrotes. Com ho veus tu, això? Jo veig que és un recurs molt important. O sigui, dins de lo que som nosaltres com a persones, hi ha una part que és fantàstica, que és aquest autoconeixement, i aquí estaria, penso, hi ha un vincle amb aquesta humilitat. Perquè és ficar-te en tot el procés de dir, vale, jo estic aquí, què és el que jo puc millorar, què és el que no m'ha sortit bé i com puc jo poder arribar a aquest procés de millora i d'anar treballant i no quedar-me amb el resultat. Jo penso que també el gran error és que molts ens quedem amb el resultat d'un partit. És veritat, tu has dit,
fem una presentació de tot el que estem fent. Hi ha uns entrenaments, hi ha unes hores de dedicació, què està passant perquè no hem arribat en aquesta representació final, en aquest resultat final, com és que no ha sortit exitós? Si hem fet un procés, bueno, doncs és que potser encara no és el moment. És que hem de tenir en compte que hi ha una altra persona davant que també ha fet el mateix procés. I llavors hi ha vegades que es guanya i hi ha vegades que es perd, perquè al final, quan tu estàs en una competició és el que hi ha, però has de mirar i analitzar quins són els elements que tu pots treballar. I això t'ho fa l'experiència. Jo penso que aquí és un procés de treballar aquesta experiència. I la humilitat és poder reconèixer aquests errors i abraçar-los amb el sentit de dir, vale, què és el que hi ha, quines són les meves debilitats, quines són les meves fortaleses i com les puc treballar. I com ho fem això quan no tenim l'experiència? Perquè ara tu i jo tenim aquesta experiència. Sí. Però quan ets esportista, normalment ets una persona jove i a més es comença a practicar l'esport sent un nen o una nena encara. Què recomanes tu o què creus que és important que tinguin en compte aquestes persones que probablement els hi costa molt més fer aquesta reflexió totes soles? Sí, i al final és tindre un bon acompanyament. Jo, per mi, la personeta que tenim davant, perquè són personetes, no és una personeta que et complementes de molts elements, ha de tindre un acompanyament, ja sigui per part de l'entrenador, ja sigui per part d'un preparador físic. Jo sempre recordo que teníem el primer i el segon entrenador. El segon entrenador, el que te feia l'acompanyament, el primer és el que et pegava la canya. Que sí que és veritat que sempre t'ha acompanyat, però sempre dient el poli bueno o el poli malo. I sempre que hi havia algun error, el primer, el que et feia el toc, el feia el feedback que et tocava el crostó, i el segon te venia i t'acaronava i et feia... I és veritat que potser hi ha equips que això no ho tenen, vull dir, perquè hi ha moltes realitats. Però és aquest acompanyament. I no només amb això, sinó que entraria un tercer pilar que per mi ets tu, el teu propi pilar, l'entrenador, i la família. Jo penso que la família aquí entra en un joc molt important, de com pots acompanyar a la persona amb la que està, al teu fill. Al final és com l'acompanyes i com l'intentes ajudar a gestionar tot aquest procés, perquè no és fàcil. O sigui, tu quan estàs dins del teu entorn, allí es veu una experiència i llavors has de sortir de l'entorn, que és la família amb la que estàs, i t'ha de dir, vale, des d'aquest punt de vista anem a treballar-ho. Jo recordo, per exemple, a casa meva, el meu pare utilitzava molt l'humor. O sigui, a part de la humilitat, era l'humor. Llavors, l'humor també és molt sa per poder analitzar què és el que hi ha i poder-ne sortir. Era, aquí has fet aquesta acció. I jo recordo que hi havia moments que m'imitava fent-ho, a més, amb humor i acabava rient i dius, ostres. Però, esclar, hi ha pares que li donen molta transcendència al rendiment esportiu, no tenen potser aquesta capacitat de donar-li la volta i de posar-hi sentit de l'humor. Com els hi transmets tu a aquestes famílies? Quin missatge els hi pots donar perquè elles sàpiguen com poden ajudar i acompanyar el seu fill i no posar-los més pressió a sobre? Al final és acompanyar amb l'emoció, perquè cadascú ho viu d'una manera. O sigui, acceptar el que el teu fill està vivint i com ho està vivint. I és una informació. No voler-ho canviar. Exacte. És acompanyar amb el sentit de, vale, què t'està passant? Què estàs sentint? Aquest sentiment, què t'està implicant? Com et podem ajudar? I molts cops és dir, estic aquí. Quan ho necessitis, venim a buscar. Perquè hi ha vegades que també fem, sense voler, al final com a adolescents, el que fas és, faig una tancada. I el procés dels pares és, bueno, jo estic aquí, quan tu vulguis, vine. Tampoc és fer aquesta invasió, és respectar el procés, que a vegades també tenim pares que són o molt invasius o pares que no hi són, o els que són invasius que intenten perquè es preocupen molt o que al final, entre cometes, et peguen més canya. Llavors és a dir, ostres, anem a acompanyar amb l'emoció, que és el que hi ha, explica'm com t'estàs sentint, què és el que hi ha, intentem buscar, de tota aquesta situació, què podem aprendre? Perquè de totes les situacions se pot aprendre. Jo sempre dic que moltes vegades els pares volen solucionar els problemes, no? O sigui, el teu fill està patint o estàs veient que ho està passant malament i dius, bueno, doncs vaig a donar-li una solució. I crec que hem de confiar molt més en la capacitat dels nostres fills que ells trobin les seves pròpies solucions només sapiguent que tenen el nostre suport. Això ja és... Això és empoderar-los. Jo per mi la paraula és empoderar-los. Perquè tu donaràs una solució amb la motxilla que tu tens, no amb la motxilla que té ell. I llavors el fet de que... I això és així, tu quan li dius és que et passarà això, és que si fas això et passarà l'altre. Això és amb el teu punt de vista. Has de deixar que ho pugui vivenciar, que ho pugui sentir, perquè això és un aprenentatge que se'ls emporten i s'empoderen perquè si els hi torna a sortir una altra situació del mateix estil,
diran, ostres, me'n recordo que això em va passar, vale, què vaig fer? Doncs intentem buscar una altra sortida. Al final és empoderar la persona que tens davant. I entendre que cadascú és diferent. Jo tinc 2 fills i són molt diferents l'un de l'altre i l'acompanyament que haig de tenir amb un no és el mateix que el que haig de tenir amb l'altre. I també ser conscient de que a mi m'agrada que m'acompanyin d'una manera i potser als meus fills els agrada que els acompanyin d'una altra. Sí, és així. Jo recordo a nivell esportiu, quan jo era molt competitiva, i quan m'enfadava, i eren tots, vinga, i m'animaven, i com més m'animaven, més m'enfadava. I era com, sisplau, necessito un minut, deixeu-me baixar, respiro, se me passa i continuo. Però si me continuo animant, era com, jo necessito això. I llavors és tenir qui tens davant i és això, és veure'l quines característiques té i quines necessitats té. I a partir d'aquí, com el pots acompanyar sense envair aquest espai, perquè així l'ajudaràs a empoderar-se. Tu parles molt també de l'agraïment. Sí, m'agrada molt. A mi la paraula de l'agraïment és la gratitud i, de fet, hi ha moltes investigacions que ho corroboren, que t'ajuda a canviar, t'ajuda a ficar-te unes ulleres diferents. El fet de poder agrair cada una de les situacions, el fet de poder... Mira, vam treballar amb una esportista i li vam demanar de fer un journaling de què és el que... Perquè dius que no em van bé els entrenaments, no em van bé, passejo amb l'entrenador, no tinc no tens bones sensacions, però això ho parles i ho he fet amb diferents, I fes un diari i analitza què és el que hi ha, fica'm en verd els dies que han set bons dies, amb taronja i amb vermelles que diguis, ostres. I llavors, del que analitzava, dir, doncs tampoc estic tan malament. O sigui, jo pensava que tots els dies sortia, doncs al final me'n dono compte que hi ha més verd i jo m'emportava una altra visió. Aquesta és una. Però l'altra, el fet d'agrair, ja sigui que tu al matí t'aixequis i facis un procés d'agraïment de lo que has fet el dia anterior o te'n vagis a dormir fent un journaling de gratitud, que és una de les eines que realment s'ha vist que funciona, la nostra ment es prepara per veure les coses des d'una altra perspectiva. Quan tu tinguis una situació complicada, tindràs la capacitat de reconduir, o almenys tindràs tu la capacitat de reconduir i veure quina és aquella petita part que dius, ostres, de tot això m'emporto aquesta part. I estic agraït perquè m'ha sortit, estic agraïda perquè em puc emportar aquest aprenentatge. I es veu que, al final és una emoció positiva, que en parlaríem d'emocions agradables, que el que et permet és entrar en un cercle virtuós. Perquè nosaltres estem acostumats, com al món de l'esportista, que quan te surt una cosa malament, entres en un cercle viciós, tu et vas allí comunicat, te vas enganxant i entres en una roda que tot el que veus és més fosc i cada cop és més fosc i dius, mare meva, d'aquí no en surto. Doncs amb la gratitud fas al revés. Entres en un cercle virtuós. I s'ha vist que millora els nivells de resiliència, millora els nivells d'ansietat, inclús en persones que tenen depressió també millora els seus nivells, i és agrair, o sigui, tindre aquest sentiment d'agraïment profund vers les coses que estàs fent. I les coses que tenim del dia a dia, que les donem per suposades i estem mirant altres que no tenim i no som conscients de les que tenim. El fet de poder-se despertar cada dia ja és un agraïment en si. Exacte. Infinitat de coses. Des de la capacitat de poder anar a entrenar, per un esportista. És que no he arribat a fer la marca que volia fer, però és que estàs podent entrenar. Hi ha persones que no poden, i tu sí, que tens aquesta oportunitat de fer això que t'agrada fer, de gaudir dels teus pares, de l'escola, de viure on vivim, no sé, infinitat de coses que podem agrair. Jo en tinc moltes. I va molt bé el que tu deies abans, d'escriure. M'agrada molt i m'agrada puntualitzar-ho i posar-ho en valor, perquè treure el que tenim a dintre i posar-ho en paper és quan realment això que dius tu que li ha passat a aquesta esportista, que s'ha donat compte que potser jo tenia una impressió negativa, més negativa de la meva vida i me'n dono compte que tinc moltes més coses bones i positives. De fet, se fa amb esportistes d'alt rendiment, a nivell, per exemple, en temes de crossfit, hi ha diferents atletes que utilitzen el que seria el diari de la gratitud i fan l'objectiu del dia, 3 coses per les quals està agraït, i és definir bé i no és fer-ho de forma banal, que aquesta és l'altra, estic agraït per anar a fer un cafè. No. Què t'ha significat anar a fer aquest cafè? Ostres, que he tingut un temps per mi
i m'he sentit tranquil·la, he pogut reflexionar sobre el que porto fent de setmana i a sobre m'he trobat amb una companya que feia temps que no veia i hem pogut parlar. És ficar-ho tot, és fer aquest procés també de savoring, de tornar a recordar aquest moment i això encara fas aquesta retroalimentació. I és fer tres elements de gratitud i fer-los de forma al més fer-ne 3 o 2 que estiguin ben fets i que per tu tingui aquest significat i hi hagi aquest retorn que haver de ficar cada dia el que... Doncs faig un cafè. No, anem a veure què és el que hi ha. Anem a treballar-ho més a fons. Què ha significat per tu aquest cafè? Quines emocions t'ha portat a transitar? Aquest savoring de vaig a transitar, doncs he estat molt contenta. Al final és, ostres, doncs mira, hem recordat vells temps i hi ha hagut una melancolia. Al final és que, ostres, m'he ficat trista però ho he pogut recordar. Perquè havíem fet aquests... Al final és tornar a evocar aquests elements. I fent-ho al matí t'ajuda a treballar el dia d'una altra manera, perquè et fiquis aquestes ulleres, diguéssim, de color de rosa, i si ho fas a la nit, també ajuda molt perquè t'ajuda a descansar i el cervell se programa d'una altra manera. Perquè si tu te'n vas a la nit pensant en el que havies de fer i no has fet, pots estar molt més temps i no arribes a descansar el que hauries de descansar i t'aixeques molt més cansat. D'aquesta manera tu fas el canvi i el teu cervell va fent un altre procés. Et prepares per anar a dormir amb una sensació completament diferent. Això ho faig bastant amb els meus fills, també. Abans d'anar a dormir, sempre hi ha aquell moment, els meus fills encara són petitets, de què és el que més t'ha agradat d'avui, del dia? No? I llavors, ostres, se'n van a dormir amb aquell record bo, no? D'una experiència positiva i agradable que han viscut aquell dia. I és bonic, perquè al final és, ostres, te'n vas amb un somriure. A dormir te'n vas amb un somriure i t'aixeques amb un somriure. És on posem focus, moltes vegades, el que canvia que la percepció que tinguem de la nostra vida sigui un desastre. O el punt negre. O sigui completament meravellosa o gairebé. Correcte. Sí, que dius, ostres, estem al mateix costat i tu ho veus de color de rosa i jo ho veig tot fosc, com pot ser això? A veure, què és el que hi ha? El foco. Sí, exacte, on poses el foco. Tu també parles molt de la mentalitat de creixement. Explica què és això i com ho poses en pràctica amb els teus esportistes. Mira, la mentalitat de creixement és molt curiós perquè jo vinc d'una mentalitat molt fixa, perquè a nivell esportiu era quan hi havia fracassos, era fracàs totalment, no hi havia aprenentatge, em focalitzava molt més en el resultat que en el procés. Tal com era jo, dius, ostres, que potser tenia una tendència més pessimista. Aquesta és la part contrària. Suposo que per això em crida l'atenció. Carol Dweck ens parlava d'aquests tipus de mentalitat i a nivell esportiu s'utilitza. Hi ha la mentalitat de creixement que és, en una situació pot ser una dificultat, això seria una mentalitat fixa, és una dificultat i com que és una dificultat, jo ja no ho faig. Perquè això és difícil. Jo ja no ho faig, per què ho he de fer això? Si no ho podré fer-ho, tampoc. I amb una mentalitat de creixement es focalitza que és el foco, això és un repte. I què és el repte? És algo motivador. Vaig a provar a veure si ho puc fer. I si no ho puc fer, és que encara no és el moment. Que aquesta és l'altra. És com el llenguatge que jo utilitzo. Amb la mentalitat de creixement és que si no has aprovat, és que encara no és el moment d'aprovar, falta alguna cosa que hem de fer per poder-ho fer. Si no ha entrat la pilota, anem a veure què és el que ha passat. He entrenat suficients hores, que encara potser em falta entrenar més. Si és buscar-ho d'una altra manera, o sigui, és el foc on fico, amb la dificultat o amb un repte. Amb la capacitat de veure solucions o veure el problema. I és aquesta mentalitat d'anar a buscar durant tot aquest procés, de treballar aquest procés i de buscar aquests reptes, de buscar aquestes solucions i no focalitzar-me en el que no m'ha sortit, en què és un problema, en què és una dificultat. Llavors, i que al final hi ha una part de perseverança. I aquí està relacionat, el que és la mentalitat de creixement, està molt relacionat amb un altre concepte que es diu grit, que és treballar amb perseverança i passió. Les coses no surten, o sigui, faig una cosa i em surt. Tot té un procés, tot té un esforç. I aquest esforç és el procés. I quan tu li agafes i diuen, és que les coses, i això és veritat, això és el que els hem d'ensenyar, perquè al final estem en un moment vital ara que jo vull comprar alguna cosa i fer clic. Ja ho tinc. Jo vull penjar una cosa i a veure quants anys tinc, clic, mira, ja està. Però és que el món de l'esport no és així. Jo tiro i la fico, no és així. Jo he d'estar entrenant, jo he de dedicar un temps a que això em surti. I llavors per això necessites una perseverança. I a més que aquí és el procés d'aprenentatge, com tots sabem, no és un procés de línia ascendent,
sigui, jo començo, pujo, milloro... Com tots sabem, no, Ja. És una cosa que jo hi poso bastant d'incapeu en xerrades, per exemple, que faig en famílies. O sigui, de fet, tinc un gràfic és que el procés de creixement o d'arribar a l'objectiu o al somni que jo tinc no és així, sinó que puja, baixa i inclús a vegades va enrere. Crec que això és important. O sigui, no tothom té aquesta percepció. Creiem que quan més entrenem, més millorarem. Exacte. I això no és així. A vegades anem enrere. Exacte. I és que nosaltres tenim... Que dic, no, és que jo entreno moltes hores. Bueno, anem a parlar. L'entrenament ho és tot. La part del descans també és important. Però és que no només això. És el dormir, el com menges, el que has fet el dia durant el dia, com ha influenciat tot això, perquè tu te'n vas a entrenar amb el que tu t'ha passat tot aquell dia. Si tu aquell dia has tingut un mal dia i te'n vas a entrenar, l'entrenament, si no ets capaç d'entrar al pavelló, ho deixo tot i me fico a entrenar, potser que no rendeixis. Llavors, sí que estàs entrenant i línia ascendent no. Jo pujaré, avui els resultats no em ficaré ni una, vale, és avui. Hem de tenir en compte el procés. I això és la mentalitat de creixement. És la perseverança, és el treballar aquest dia a dia. Doncs he baixat, el pròxim dia potser pujo una mica més i torno a baixar. I potser torno a partir del dia de sortida, però és aquest procés de treball que no és fàcil. Llavors, i aquí entra en joc, també com ens parlem, el self-talking està relacionat amb aquesta mentalitat de creixement. El diàleg intern, el joc interior. El joc interior, que em va fer molta gràcia. El jo 1 i el jo 2, al final és qui és el que està dominant. Sí. Perquè amb el jo 2 nosaltres també treballaríem. Explica una mica més. Explica-m'ho tu, perquè jo ara, això del jo 1 i el jo 2 al final és ego. Jo me fico amb aquest resultat i me fico en aquest procés. Ja jo sempre quan ho explico és el dimoniet, el Tom i Jerry sempre hi havia el dimoniet i l'angelet. I aquí en tens un que t'està dient que allò no tira. I com pot ser que ho facis tan malament? I aquest t'està dient, bueno, tampoc és per tant. Ara he recordat el Roger Federer, que parla molt d'aquestes coses i l'altre dia va fer un speech bastant interessant en el que va dir coses molt interessants i m'he recordat perquè el Juego Interior, el llibre de Tim Galway, parla del tennis, és el tennis, l'esport conductor de tot aquest llibre, i ell parlava que una de les claus més importants perquè un esportista tingui èxit és ja no només la capacitat d'estar, sinó d'oblidar molt ràpid també les coses bones, però sobretot els punts fallats i els errors i els fracassos. Que aquesta capacitat de tornar a anar a on estàs, al present, al joc... I és que és el present. I no quedar-te en aquell error del passat, és una de les claus per ser... tenint totes les qualitats que s'han de tenir per ser un gran esportista, és una de les claus que marquen la diferència entre els que arriben i es mantenen i els que no. Sí, és que és important. O sigui, en l'estar aquí i ara és el moment del joc. O sigui, el joc no ha marxat, està aquí. I si tu estàs allà... Perdona. I si tu estàs allà, com ho treballes? És que jo estic amb el punt que he fallat, i amb el tenis sobretot, que és on el foc atencional se te'n va d'un costat a l'altre. Amb els altres esports també hi és, però sobretot en l'esport individual i en el tenis, que el joc és on hi ha més dificultats, perquè és que he fallat el drive, és que no he arribat a la pilota d'abans, és que, però és que estàs aquí, és que l'altre rival està aquí, és que el joc és aquí, és que si tu no estàs amb la pilota d'aquí, has desaparegut. El desafiament és present, és constant. Sí, i és en l'estar aquí ara, és la capacitat de dir, vale, he fallat, quan acabi el partit, ja reflexionaré com està la situació, però al moment estic actuant aquí encara. I és aquesta capacitat de parlar-te. I el self-talking també és com te parles, les paraules que utilitzes, amb les que et defineixes, has de tenir molta cura per poder... I també influeix molt el que t'arriba de l'exterior. O sigui, hem de tenir també nosaltres molta cura a l'hora de comunicar-nos, sobretot amb una persona que s'està formant, que encara és jove, no té el caràcter fet. A tots ens afecta la crítica i que ens diguin coses que no ens agraden, no? Però clar, especialment quan una persona és jove és molt important i si a més el que volem és que tingui un bon rendiment esportiu, doncs posar només foco en les coses negatives que fa o les coses que no li surten
o sigui, l'estàs ajudant, l'estàs convidant a que ell faci el mateix. Sí. En comptes de fixar-se en les coses que sí li surten i aferrar-se a elles i dir, bueno, en tenim d'altres que hem de millorar, però és que tenim aquestes que les estem fent molt bé. Això el reforça, això li dona confiança, perquè el tema de la confiança també és molt important. De fet, la majoria d'esportistes et diuen no tinc confiança o m'agradaria treballar la meva confiança, crec que em falta confiança. Com es treballa la confiança? La confiança, per mi, una de les parts importants és l'autoconeixement. Començar qui ets tu, què tens de bo i què has de millorar. Començar per aquí. És perquè... I és, sobretot, confiança amb el que tu ja saps, amb el que estàs fent i el que estàs fent i el que saps fer bé. Perquè molts cops dius, és que em falta aprendre això. És que fins que no tingui això, bueno, fiquem de relleu què és el que tu tens. Val? Què saps fer bé fins al moment, com estàs sortint, i és buscar i fer un quadre. Per mi és, vinga, anem a fer... Això en l'empresa se fa, la DAFO. La típica DAFO. Doncs anem a fer un quadre per tu. Anem a buscar què és el que t'agrada més. Amb nens, sobretot, és què és el que t'agrada fer més, amb què inverteixes més temps, què és el que et costa menys de fer. Aquí probablement trobarem aquestes fortaleses. Aquests talents. Sí, aquests talents ocults, que és el que, amb el qual dius, ostres, abans de ficar-m'hi estic 1000 hores buscant excuses per no ficar-m'hi perquè m'està costant i que me costa i que no m'agrada. Aquestes són les que no et surten. Val? Doncs anem a potenciar el que et surt i el que no et surt ja ho anirem treballant de forma... Però això és com... al final l'educació és això, ficar el verd i el vermell. I quan feies les faltes, el vermell, repeteix les faltes, ostres, sí que ho has de fer. Però hi ha moments que dius, i el que sé fer? Tots són vermells, i el que sé fer? Què és el que he fet bé d'aquí? Explica-me què és el que he fet bé també, perquè al final també et reforça aquesta part, vale, doncs, ostres, doncs... Molt. I que important és l'entrenador aquí. Jo, per l'experiència pròpia, pel que veig, s'ha de fer molt més reforç positiu. De fet, hi ha estudis psicològics que ho demostren avui en dia, que amb una persona jove esportista, inclús quan són més petits més, però és de 3-1, o sigui, 3 coses bones, o sigui, 3 inputs positius, de les transmetre quines són les teves fortaleses i què és allò que estàs fent bé, per un de negatiu, de correcció o de millora. O sigui, jo crec que això està invertit o inclús més. O sigui, moltes vegades tens entrenadors que només fan que dir als seus jugadors coses que no fan bé o que no els han sortit bé. I, en canvi, coses positives, això t'ha sortit molt bé ara, t'has esforçat molt, m'agrada com t'has concentrat, m'agrada aquest passe, aquest dribbling, el que sigui. No es diu mai. Perquè es dona per suposat. Això ja està. Això és el que havies de fer. Per què t'ho he de dir? És que què t'he de dir? Si això és el que havies de fer. Però tornem a estar amb el foco. Exacte. La importància d'on poso el foco. Claro, és el que tu no saps fer. Però això que estàs fent bé és el que has de fer. Per tant, per què t'ho he de remarcar? I és més cultural, que sí que està començant a haver un canvi, perquè al final s'està veient, però venim d'una cultura que és la del anem a matxacar, que és el que no et surt bé, has de treballar molt, has d'esforçar moltíssim, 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 perquè si no, no et sortirà, has d'entrenar moltes hores, si això no et surt, repeteixo tantes vegades com sigui, perquè, bueno, anem a veure, és el foco. I sí, són 3 positives i una negativa. Sí, és curiós i realment no ho fem. Coses, truquillos, que tu i jo vam estar parlant, que crec que és important que avui els comentem, que poden ajudar esportistes. L'alter ego. L'alter ego. Podríem parlar de Mamba Black, en bàsquet. L'alter ego, al final és poder-te... Al final, com a jugador, tens les teves carències. I, com tu has dit, tu surts a representar, fer una representació, tu surts als entrenaments, i a vegades que dius, em falta confiança. Doncs anem a buscar, per mi, quin referent tinc, que són molt importants els referents. O sigui, al final és, en aquest jovent, en aquests adolescents o com a adults, igual, quins referents tu tens i quines són les característiques que t'agrada d'aquest referent. Per què t'atrau tant? Què és el que t'agrada? Quin és aquest magnetisme que té? Doncs perquè té molta confiança, vale. I què és el que et fa pensar tu que aquesta persona té confiança? Com actua? Com se vesteix? Com es mou? Com es parla? Quines característiques li atorgues a aquesta persona? I a partir d'aquí és construir-te aquesta persona teua i fer un paper de representació que com més tu el fas, més el vas assimilant. Llavors, Kobe Bryant parlava, diu, és que jo tenia 2 vides, la del món de l'esport, quan entrava a pista jo era un killer,
tenia molt clar, i era aquest Mamba Black, anava a, sempre dins del joc, però anava a aniquilar, era vida o mort, anem a treballar i feia uns rituals. Per poder entrar dins aquest procés, ell feia uns rituals, que els rituals són molt importants. Ja sigui un ritual de visualització, ja sigui un ritual, es recomana que sigui entre 10 i 20 minuts, però què és el que tu fas? Me fico la música, visualitzo com anirà el partit, me concentro en mi mateix, és el procés aquest que em permet activar-me per entrar en zona. Per entrar en zona. I llavors ell jo em ficava música, i tenia una música, i era amb... És que no sempre estem preparats. Això també, a vegades els esportistes ho comenten. És que no tinc ganes d'entrenar a vegades, em diuen. O fins i tot de competir. Pot ser que aquell dia estiguis xafat, estiguis trist, t'hagi passat alguna cosa que no estiguis en la motivació ideal per competir. Per tant, això que estàs dient ara és molt important, el ritual, la preparació. Saber que no sempre tinc que estar preparat, que és normal que a vegades... Són persones. Sí. I les persones no són màquines. Les persones tenen sentiments, tenen emocions, tenen moments, tenen pensaments, tenen dies, i no sempre. I és això, és... avui no he dormit bé i he d'anar a rendir, he de fer un partit, i he de rendir. I no he dormit bé i no en tinc ganes, o no em trobo bé perquè no he menjat bé. I llavors és, bueno... O m'he barallat amb un amic. Exacte. O amb la parella. Exacte. O hi ha els esportistes que poden estar treballant coses que poden haver passat a la feina. És que hi ha moltes coses que afecten a la predisposició a rendir esportivament. Sí. No és només el que passa a la pista o la preparació a pista. No, és el que tu t'emportes i que és el que hi ha, que t'entorn, que t'envolta. I llavors la preparació és el que se'n diria un preset. Abans de l'acció hi ha un preset, que és aquesta part de preparació, i com jo preparo aquest ritual i fer-lo sempre. O sigui, utilitzar... El ritual té la importància de que tu sempre fas els mateixos passos. I al principi, evidentment, diràs, això m'ha funcionat? Sí. Això no m'ha funcionat? No, doncs ho trec. Vaig buscar una altra cosa que em funcioni. I anar-ho anclant i anar-ho treballant. Perquè això el que et permetrà després, quan tu ja ho utilitzes, entraràs ja disparat per poder-ho fer. I són això, uns 10-20 minuts que et permet. Hi ha gent que me cordo les sabates d'una manera determinada, entro a pista i faig... entro en compte d'entrar amb l'esquerra, entro amb la dreta i faig... Cadascú té les seves manies. Sí. Jo recordava que pel tir lliure, jo sabia quan sortia, jo sempre ho dic a classe, als meus estudiants, jo quan sortia a fer el meu tir lliure, jo sabia quan sortia dels meus dits, si aquella pilota entrava o no entrava. I tenia el meu ritual de tir lliure. Perquè venies del marcador, ajustat, poc temps, has de ficar el tir lliure, i jo tenia el meu ritual. Jo em tancava, tenia la capacitat de fer aquest ritual per abstreure'm de tot el que hi hagués a la pista. I llavors anava fent un pas, altre pas, flexionava, voltes, respirava. Era el meu ritual de tir lliure. I a mi em permetria connectar-me i llavors, quan no sortia, dir, ostres, què ha passat? Hi havia moments que era inclús capaç de veure que el procés no m'estava sortint bé i tornava a començar. Una cosa molt important, que és posar el foco, que parlàvem de focus, l'important que és on el poses, no només en les coses positives o en aquest diàleg intern que ens reforci, sinó en el procés, que normalment sempre posem el foco en el resultat. Sí. Tenim la tendència a has aprovat, has suspès, has guanyat, has perdut. Ho has fet bé o has fet malament? Ho has fet bé o has fet malament, i aquí em quedo. Bueno, però què he fet jo per arribar fins aquí? Ostres, no has fet bé, però dins d'aquest procés has treballat això, això i això. Vale, doncs anem a veure què és el que podem fer perquè el pròxim cop surti bé i no surti malament. I és el procés. És un dia, és un entrenament. I tenim tota la temporada. En funció de quina categoria estiguis treballant, si estàs treballant esports de base, doncs potser ens podríem focalitzar més en el procés, no tant en el resultat de si aquests nens han guanyat o han perdut. Anem a preparar els esportistes complets. Resilients. Correcte. La paraula de resiliència al final és com jo els entrebancs els sé gestionar. Has perdut? Anem a buscar què podem fer per treballar-ho. A més, és que l'esport ho porta. A vegades es guanya i a vegades es perd. O sigui, la derrota forma part del procés. I ja no només la reflexió posterior que tu puguis fer, simplement a vegades és perquè els altres són millors i tu ho has dit, no? L'altre és millor que tu, per això has perdut. És quan estàs practicant aquell esport, i tornem una mica allò de no quedar-se enganxat en els errors o en jugades passades,
tampoc les molt positives, perquè igual tampoc, no? Et quedes amb el uah, Sí. no? Quina superjugada que he fet, no? Però és que estàs en una altra ja, no? Bueno, és que el problema de les emocions, o estàs a sota... Sempre diuen que quan l'emoció està a baix, de negativa, o està molt a dalt, són moments que tu has de buscar aquesta part neutral. Tornar a la part neutral. Perquè... Diria de no judici, Exacte. no? Oh, Simplement la paraula de no judici és importantíssima. reaccionar Sí. davant de la realitat Mhm. que tens davant, no? Mhm. Sí, sí. No, t'he tallat? No, ai, tallat! Però sí, és això, és el tornar a buscar aquest equilibri. I la part de la resiliència, i per mi és el que al final penso que acaba fent gaudir del procés i te permet créixer. Et permet créixer com a persona, com a esportista, com a equip, i ens costa ser resilients. És un esforç i moltes vegades com que això ens diem a nosaltres mateixos que no serem capaços, potser és una tonteria, potser no? Això que m'estic esforçant per fer potser no donarà els fruits que jo vull que doni. Tots aquests missatges i aquest diàleg intern que tenim doncs no ajuda. Llavors, és important ser conscients. Jo crec que generar ja consciència sobre això ja canvia molt les coses, perquè jo llavors en aquell moment, quan m'estic dient tot això, puc dir, que estic fent això, Correcte. que m'estic dient coses que m'estan boicotejant, Sí. no? I parar-ho i dir, bueno, doncs escolta, doncs faig una altra activitat, que potser ara estic de baixón, no? I vaig a fixar-me en una altra cosa, a escoltar música, per exemple, no? Em poso una música que a mi m'agradi, que m'aboqui una altra emoció, i anar a un altre estat, no? Emocional, generar-me un altre estat emocional que em permeti tornar a recuperar tota una sèrie de pensaments que que m'ajuden a ser resilient. Sí, jo és que al final és buscar les diferents ajudes, les diferents eines que et puguin tornar a treballar i tornar a dir, bueno, on estic, com puc continuar i què és el que hi ha. I dins d'aquest element també hi hauria el tema de l'autocompassió, que potser el tenim focalitzat com ser una persona compassiva, potser està més... És com una persona... És més religiós, però no és això. O sigui, Kristen Neff parlava d'aquesta bondat. Com tractes els teus amics quan hi ha un error? Quan han fallat? Què els hi dius? Que són un desastre? Que no serveixen per res? Que polla! Perquè no són el teu amic? O li dius una altra cosa? Bueno, no passa res. Li fas un copet a l'espatlla, no passa res, vinga, continuem. Com és que no ens ho fem a nosaltres mateixos, això? I aquesta part és l'autocompassió. Parla d'aquesta autocompassió i com l'autocompassió ens permet treballar aquesta autoconfiança i autoestima. Perquè l'autoestima també és un valor que ve determinat per la gent que tu tens al voltant. En funció de qui tinguis al voltant i com hagi anat, la teva autoestima puja o baixa. Jo recordava, i almenys jo recordo quan jugues a bàsquet, quan jugava a bàsquet, que sorties al camp i depèn de quin equip venia i et feies petit i deies... I dius, però què us passa? És que no comença a jugar. I tu dius, és que el que hi ha davant és que són les primeres. I clar, et fas petit, però quan venien les últimes, dius, aquí estic jo. I llavors aquesta autoestima venia determinat per qui tenies al voltant. I dius, bueno, això es pot modificar. L'autocompassió permet treballar des de l'autoestima i aquesta autoconfiança i ser bondadós amb un mateix. I buscar aquesta part de... O sigui, al final és ser bondadós amb un mateix, de veure que a tothom també li passa, que som humans i que això també rebaixa aquesta intensitat de flagel·lar-te, perquè tenim una gran capacitat de flagel·lar-nos tots. I l'altra part és aquesta capacitat de mindfulness. Vale, anem a abarcar, anem a acompanyar aquesta emoció que hi ha i ja està, estic aquí. No és negar-la, és acompanyar-la, és transitar-la. Exacte. I s'han de transitar. Perquè les emocions han vingut per donar-nos informació. Diem emocions positives o negatives. Anem a parlar-ne. Agradables o desagradables podríem dir. Però al final nosaltres estem aquí perquè hem superviscut i venim programats des d'una era paleolítica. Nosaltres és per sobreviure. Tot era un perill, sortim a fora i és un perill. Hi ha la pel·lícula Crowds, es diu, que són de l'era paleolítica, que són una família que el pare tot és un perill, no pots sortir. No surtis, perquè és un perill, però bueno, puc explorar. No! Que tot et fa por. Bueno, què t'està dient la por? T'està donant una informació molt valuosa per la teva supervivència. Exacte, anem a veure què és el que hi ha. Dins d'aquesta por, què podem treballar? Parlem de 6 emocions primàries. La ràbia. Què t'ha dit la ràbia? Que algú ha sobrepassat els teus límits. Quins són els teus límits? Que els coneixes. Molts cops
també dins d'aquest... Aquestes preguntes són molt poderoses. Clar, què és el que no t'està agradant que fa el teu company? Ostres, i per què no els hi diem de forma assertiva? Clar, i ajudar algú a que entengui quines són aquestes emocions, què li ha produït i com pot posar aquests límits que tu dius, com pot ajustar aquella activitat que està fent, que potser no l'està fent de la manera que està alineada amb els seus valors, per exemple. Sí, és importantíssim quins són els teus valors. Prendre consciència d'això t'ajusta, t'ajuda a ajustar i a dir, bueno, és que potser ara jo estava actuant d'aquesta manera que no. Per tant, no, ara com que ho he vist, tinc l'opció de tornar pel caminet que jo vull anar. No? Per explicar-ho en paraules planeres. No? És dir, vale, i és, el que has dit dels valors és superinteressant, perquè al final són els nostres principis. Com en règim, que és jo com faig el meu dia a dia. Amb aquests valors hi ha una sèrie de principis que es diuen vale, jo dirigeixo, focalitzo la meva vida des d'aquesta vessant perquè a mi m'importa molt la salut i per tant jo treballaré tot a partir de la salut. Val? O a mi el que m'importa és l'amistat. I per tant buscaré entorns que em generin amistat. Tot allò que no em generi amistat, per mi no hi estaré còmode. S'han fet investigacions que han vist que al final, com això a nivell adult, o és igual, a nivell de club també ens pot passar. Si els valors del club no són els mateixos que els valors que jo tinc a la meva família, ostres, hi ha un xoc. És que jo regeixo amb uns principis. Jo me diu com m'he de comportar i com he d'actuar. I resulta que el club està actuant d'una forma diferent. I aquí hi ha un xoc. I clar, si no crees aquesta consciència, saps que et sents malament, no saps per què, i comences també a flagelar-te més. Exacte. Perquè no sé per què no encaixo, perquè tots volem encaixar. Exacte. No sé què m'està passant, enratllo, no? Sí, la veritat que enratllo, passa de tu... Passo, ho deixo, marxo, no? I ho deixo estar. I en canvi, si fem aquest treball de crear aquesta consciència, de saber quins són els teus valors, si està alineat tot amb els teus valors, aquest anàlisi profund, podem adaptar-nos millor a aquella realitat. Sí, és així. I al final és vale. I saber què volem per la nostra vida, no? I anar-ho a buscar. Sí. I aquí entraria en joc tot el tema de les motivacions i els objectius que jo em faig. Com te fas els objectius? En base a què? Exacte. En base a què vols aconseguir. Al final és què vols. Vale. I com te fas aquest objectiu? Te'l fas a llarg termini o te'l fas curtet? L'important és que te'ls facis, si vols, a llarg termini, que és l'ideal, i anar buscant-te petits objectius per poder anar a aconseguir aquell objectiu gran. Perquè si me programo un objectiu a un mes vista, si no ho aconsegueixo, m'avorreixo i ho deixo. I a tots ens passa que ens afecten molt les expectatives que tenen els altres sobre nosaltres. No només quan som joves, que llavors jo crec que és especialment important les expectatives que pot tenir un mestre, un pare, una mare, un entrenador, una entrenadora, però quan ets gran també. O sigui, jo a vegades a mi mateixa m'he vist amb canvis vitals importants i fer-me la pregunta de què pensaran, no? Si jo faig això. Jo soc una persona especialment valenta, en aquest sentit, per dir alguna cosa, però quan se'm fica... Quan ho veig clar, que vull anar per alguna cosa, vaig. I clar, moltes vegades això xoca amb expectatives o què és bo, o què se suposa o què entén la societat que has de mantenir, que has de cuidar i que té valor. I saps que hi haurà un xoc, i saps que hi haurà preguntes, i saps que hi haurà cares de... I de gent que t'importa. I tant. Però clar, si tu tens molt clar qui ets, quins són els teus valors i quins són els teus objectius i què vols per la teva vida, la decisió es fa més fàcil de prendre. Exacte, perquè tot el que vingui de fora serà aquesta és la teva motxilla amb la teva representació i jo ho vaig a provar. Que em surt? Bé. Que no? Jo ho he provat i no em quedaré amb el que i si ho hagués fet. I és molt important el tema de l'autoconeixement. Per mi, treballar des d'una bona base, qui ets tu, quins són els teus valors, amb què ets bo, quines són les teves debilitats, què és el que t'agradaria fer al final, perquè és el que diem, vinc a jugar a bàsquet, però és que jo potser només m'ho vull vindre perquè m'ho vull passar bé. Què vols aconseguir tu? No, és que jo vinc per competir. Cadascú planteja, perquè això planteja... Acceptar que cada nen, nena, jove, persona vol viure les coses de la seva manera. Clar. I ho hem de respectar. I aquesta paraula és molt fàcil de dir i molt difícil. I molt difícil de fer. Exacte. I més com a pare a vegades, no? Veus tan clar que
hauries de fer això, hauries de ser així, perquè les coses t'anessin bé a la vida, no? Clar, és el fantàstic, aquestes creences. No vols que el teu fill pateixi. Claro. I aquestes creences que tu sempre... És que si fas això, t'anirà bé a la vida. Bueno, és que... A veure, qui ho diu això? Què és per tu, no? Que la vida et vagi bé? Doncs serà una cosa i per mi una altra. Exacte. I aquesta part de... I costa especialment quan volem que l'entrenador, per exemple, vol que els seus jugadors tots siguin molt bons i molt competitius i facin molts punts o molts gols, no? Però bueno, cada jugador és diferent, cada jugador viu aquella experiència esportiva d'una manera i tu tens que mirar de treure el millor de cada un respectant la seva essència, perquè si no les coses no funcionaran a la curta o a la llarga. Sí, és així, perquè pot ser que amb algun jugador el puguis cremar abans d'hora i això faci que es retiri o que ho vagi, doncs mira, que ell tingui més capacitat de resiliència en aquell moment, però que a la llarga vagi minant i... Perquè no atén les seves emocions, no les transita. I això passa amb molts esportistes que han tirat molt, però ha arribat un moment que s'han trencat. Durant la carrera esportiva, més aviat o més tard, i després de la carrera esportiva hi ha esportistes que els hi han sortit totes aquestes emocions que han reprimit per ser altament competitius i competents en el seu esport. I després, quan deixen la carrera, experimenten una depressió o un baixón, una caiguda forta, que llavors diuen, què m'està passant? Si ara no tinc jo aquesta pressió per ser puntal del meu equip, per guanyar campionats, etc. Doncs tot allò que tu vas estar reprimint, que t'ha ajudat d'alguna manera també al llarg de la teva carrera esportiva, però està aquí. I no s'ha... I allí tens una motxilla meravellosa amb moltes emocions reprimides que s'han ajuntat i amb unes expectatives que tu has estat amb molta pressió portant-les a terme perquè s'esperava això de tu i ara que ningú espera res de tu, ara surten perquè tenen temps per sortir. Perquè ara no hi ha una pressió que m'està bloquejant, sinó ara és paro i ara tot allò que jo he parat, o sigui, allò que vaig deixar a la motxilla comença a sortir. I ara com ho gestiones? Tornant una mica al tema de les necessitats bàsiques, que crec que això és molt important també que ho diguis, perquè és com un consell fàcil i ràpid de quan els nens són petits, que els hi poden passar 3 coses, principalment, que estan cansats, tenen gana, o quina era la tercera? El tema al final de l'acompanyament també, que estan sols. Exacte, tenen una necessitat... social, recolzament. De recolzament. Afecte. Afecte. Aquesta era la paraula que buscava. La paraula és afecte. I és així, necessitats primàries. O sigui, al final... O sigui, el teu fill no està bé, no? Doncs fes-te aquestes 3 preguntes. Ha menjat? Sí. Ha dormit bé? I has fet una carona? Sí, però és que com a bebès t'ho diuen clar, ploren perquè o tenen gana, o van bruts, o no estan amb el papa o algú que els acaroni. Això hi és, o sigui, venim programats així. Llavors, la persona, i hi ha gent que en etapa adulta ja, també els hi passa. Quanta gent s'aixeca a dormir enfadat perquè no té gana? No em diguis res fins que no acabi de fer el cafè o hagi esmorzat. Necessitat bàsica. No he dormit bé. Què ens passa quan no dormim bé? Estem irascibles. Sí. Què et passa quan t'estan fent el buit o no tens aquestes relacions socials? Són bàsiques. Llavors, això s'ha de respectar. Les hores de son, entre 8 i 9 hores, s'hauria de respectar com a persona des d'un infant, que per mi és vital, i adolescent perquè estem en època de creixement, però com a adult igual. El nostre cervell, la nostra cosa ha de descansar. És el moment que torni a reprogramar. Llavors, si es regenera. Clar, tu et regeneres, però el programa fa tot el procés. Si tu això no permets que ho pugui fer, això és com un ordenador que el tens tot el dia engegat. Ja, al final farà... Claro, petarà i es va minant. El menjar és... Jo dono gasolina al meu cos i al meu cervell, que gaste el seu procés. Si jo no dono, hi haurà alguna cosa que el sistema espatlli. Que som un sistema. Llavors, quan hi ha alguna que no funciona, tot l'altre va aplacar el que no funciona, però això què passa? Que les altres parts del cos hi ha alguna cosa que han deixat. És que a vegades anem a fer-nos preguntes molt sofisticades i no ens fem les bàsiques. I aquestes 3 ho són. Estàs ben alimentat? Sí, has menjat bé. Has descansat bé?
i jo sóc capaç, no? Ja com a pare o com a mare o com a parella, no? De demostrar-te l'estima que et tinc, perquè és que també necessitem sentir-nos estimats. I el tema del descans, per exemple, és una cosa que moltes vegades avui en dia s'està perdent molt, i fins i tot hi ha estudis que s'han fet amb esportistes d'alt rendiment que s'estaven lesionant més ara que en anys anteriors, no? I al final el món de l'esport es fa la pregunta, què està passant aquí? Com és que ara tenim més lesions si l'alimentació, si estàs en un centre d'alt rendiment, per exemple, se suposa que és bona i està equilibrada, com és que els esportistes s'estan lesionant més? Bé, s'ha arribat a la conclusió que és que dormen menys que fa uns anys. I això afecta, al final, és el que diem, el cos repara, el cos es regenera quan estàs descansant, necessita descansar. És el cotxe, tu quan el cotxe el tens conduint contínuament ha de passar pel mecànic, ha de tenir un moment de descans, si no acabes cremant. Llavors els adolescents, és veritat, per adults, o sigui, ja partim de que pantalles són magnífiques per eliminar el descans. És una de les primeres coses que jo pregunto quan treballo amb un esportista, el tema del descans, del menjar i de les pantalles, perquè avui en dia normalment és la principal causa de que l'infant o el jove no descansi el suficient. Bé, és que tenim aplicacions que són fantàstiques per entretindre i per enganxar-te, diria. Exacte, entretindre, i la paraula seria enganxar-te perquè és continu, o sigui, són vídeos curts que la dopamina va, que ens encanta. O sigui, al final ja estan fets per això, o sigui, ja ho han creat per això. I nosaltres hem caigut a 4 grapes. I és una manera també d'evadir-te. Jo tinc aquí una sèrie de problemes que jo no els vull sentir, i jo no vull transitar per aquestes emocions, me'n vaig aquí, que jo no penso. Perquè he de focalitzar-me com a l'entrenament o que he fallat aquí, si jo ara tinc 1 hora o 2 que estic aquí, i durant aquestes 2 hores jo no transito. O sigui, transitar una emoció no és fàcil. I implica ser humil, implica conèixer. I permetre's ser vulnerable. Exacte. Que no passa res. Són persones. I tothom... A més, que pots sortir. Tu entres en la vulnerabilitat, et permets transitar la vulnerabilitat i després surts, que no et quedes allà... No, perquè saps què passa? Que amb això el que tu fas és un creixement. Sí. Tu ja has passat per aquí, tens un recurs més. Ja ho has viscut, ja saps com te sents. I llavors això dona joc, hi ha un aprenentatge, per tant, això em permet que quan tu tinguis una situació d'aquesta manera, tu la podràs gestionar. Si tu no has fet aquest aprenentatge, quan vingui una altra situació, et tornes a trobar igual. Fins que no facis l'aprenentatge, et trobaràs tantes vegades com vulguis amb aquella situació. Això ens permet sortir d'aquí. I això no és una teoria, T'ho dic per experiència. Jo era una persona que no em permetia la vulnerabilitat, no em permetia expressar ni sentir. I quan vaig començar a permetre'm a mi mateixa, sí, em fa mal això. I m'ha fet mal, i ho he plorat, i ho he transitat. M'he adonat que això m'ha fet més forta. O sigui, soc molt més capaç d'enfrontar els reptes que et posa la vida per davant, precisament perquè m'he permès sentir-los. És que és molt bonic la paraula sentir, Sí. La paraula sentir i que el sentir pot ser plorar, pot ser riure, pot ser... Tens aquí un ventall gran i pot ser desesperació, però tu has de transitar, perquè per allà hi ha un procés d'aprenentatge que et permetrà poder continuar i que et farà molt més fort i més resilient. Per anar acabant una mica amb l'entrevista, que podríem estar aquí. Estar hores. Si tinguessis que donar un missatge a les famílies, que al final jo crec que és el factor més important i que més influeix en els joves esportistes, en aquesta etapa de nens, adolescents i adults joves, per mantenir aquest equilibri emocional o per ajudar el teu fill a que mantingui aquest equilibri emocional, quin missatge els donaries? Molt bona pregunta. Les preguntes són importants. Aquestes són les preguntes. Com te fas les preguntes per generar aquesta reflexió?
que siguin concretes, precises, molt bé. No. Com ho podria? Mira, jo per mi és vital l'acompanyament. Com a família, el tindre la capacitat d'acompanyar i de respectar els moments de cada un d'ells i també el seu, perquè també tens la part de patiment. O sigui, com a família és aquest acompanyament, el respectar el temps i després si en fiques a nivell de, com a psicopedagoga, com a especialista en psicologia esportiva, jo em ficaria a que aprenguessin i que utilitzessin diferents recursos. Ja podria ser el diari de gratitud, ja podria ser el fet de fer un diari, de què és el que estàs fent, aprendre a escriure, perquè quan tu escrius, tot aquest entrellat d'idees que et venen, d'emocions, les plasmes al paper i li dones un ordre. I li dones una presència. I també és important. I et permet veure que tot no està tan malament. Per tant, acompanyar-los i poder donar aquestes eines de dir, vinga, anem a buscar, acabar el dia. Què és el que més t'ha agradat fer? De què estàs content? Amb què has rigut més? I poder compartir aquesta estona, tu estàs focalitzant-lo amb aquesta vessant més de gratitud. Focalitzant-lo amb les ulleres més de color de rosa. I estàs compartint un temps de qualitat amb els teus fills. I et permet... Sí que és veritat que en una etapa infantil és més fàcil, en una etapa adolescent aquests marxa, però si tu ja ho has treballat abans, és un treball que jo penso que diuen de pico pala, que comences i arribes a un ritual i després hi continues. Has construït uns bons ciments. Sí. I permetre doncs, respectar amb aquests que hem dit, aquests tres bàsics, que hi ha la part dormir, el menjar, jo penso que ajudaria bastant. I segur que me'n deixo alguna, però per mi... Saps el que em ve ara? Una cosa que jo dic molt també a les famílies, i jo l'aplico. Diem els nostres fills què han de fer o com ho han de fer, o els acompanyem, però nosaltres, o sigui, ells aprenen més del que fem, de que els hi diem moltes vegades. Mostrar nosaltres també les nostres pors, els nostres defectes, les nostres vulnerabilitats, i explicar-los-hi. Pues jo en aquell dia, en aquell moment, en aquell any de la meva història, de la meva vida, ho vaig fer malament, em vaig equivocar, em vaig errar. Què vaig fer per arreglar-ho? Per exemple, si dones com una idea d'algú que tu vas fer, i fins i tot en el moment present, jo no soc Déu, no ho sé tot i m'equivoco. I a vegades inclús em puc portar malament amb ells, perquè en aquell moment jo igual tenia una emoció que no era... estava enfadada per alguna cosa, i en aquell moment el meu fill ve i requereix unes atencions específiques i jo no l'he atès correctament, tenir aquesta capacitat de després tornar i dir, bueno, no em fustigaré tampoc per no haver sigut la mare perfecta en aquest moment, i després torno i li dic, em sap greu no haver estat a l'alçada, no haver-te donat en aquell moment el que tu requeries, em sap greu, no ho he fet bé. No passa res, el teu fill ho entén perfectament. A més, li obre la porta a que ell també pugui no fer-ho bé. I no passa res. I ens ho podem reconèixer i podem aprendre i podem créixer. Exacte. Sí, no, al final és... fes el que... Quina és la dita? No facis el que jo digui, sinó el que jo faci, no? Sí. Ho he dit bé? Clar, és que això ha d'estar alineat. O sigui, tu no pots dir un discurs i fer una altra cosa. Té que haver-hi, no? Tu és el teu fill que ha de fer això i ha de fer allò altre. I tu no li mostres aquesta vulnerabilitat. Com li vols dir que ell sí que la mostri? O aquesta apertura, o aquesta comunicació, o aquesta resiliència, o no donar aquesta importància tan transcendental als errors. És que tu has de ser el primer que has d'actuar així i has de fer per manera que el teu fill vegi que actues així. I tornem a el que tu has dit, per tant, aquí la importància seria aquesta humilitat. De ser humils, de que som persones, de que ens podem equivocar, de que podem caure, de que podem... Al final és continuar i poder-los permetre que ells també ho siguin. Exacte. No, ja... I l'altre és les paraules que utilitzem. I per mi són importants. Perquè les paraules tenen més significat del que ens pensem. Molt impacte. Sí. I aprendre a utilitzar les paraules pertinents dona molt joc pel missatge que ens donem a nosaltres mateixos com pel missatge que donem als altres. Per tant, clar, això també implica un treball. I com a pares també hauríem de tindre aquesta... No només l'esportista ha de rebre aquest acompanyament, sinó que els pares probablement també, perquè ningú n'eix ensenyat amb tot això. Tots. Jo penso que aquí és
els actors que triangulen haurien de mirar cadascú com està i a partir d'aquí, si tu estàs bé, la resta estarà bé. Si tu no estàs bé, la resta Jo no estoy bien, tu estàs bien. I és així. I podríem parlar moltes hores, és veritat, però jo em quedaria amb aquest missatge. Bueno, esperem haver transmès missatges de valor o positius o que ajudin a les persones que ens poden estar veient i escoltant. Sí. I, bueno, només em queda que donar-te les gràcies, novament. Ha estat un plaer. Per haver estat aquí, per haver vingut, per haver-nos conegut i per haver compartit. I això és el més important, poder compartir i poder... Ha estat molt bonic. La veritat és que ha estat molt bé. Gràcies. Molt a gust. Merci.